Missatges com aquest, que demanen ajuda per salvar malalts de leucèmia com el nen de Ferreries, han fet que avui dia més de 400.000 persones ja siguin donants de medul·la òssia al nostre país. Són persones que podrien ser cridades en qualsevol moment per la seva compatibilitat real amb un malalt resident a qualsevol banda del món. Però aquesta setmana ha estat tan gros l'allau de nous donants que el sistema del banc de sang es va col·lapsar a Ciutadella. El que s'ha de fer és primer de tot entendre que probablement aquest lot que ens ocupa el seu donant o la seva donant ja estava a la base de dades i que si vol una resposta ràpida, si vol ajudar immediatament, el que ha de fer és donar sang, perquè aquest lot i qualsevol altre donant malalt de leucèmia necessitarà, de mitjana, crec que són unes de 8 donacions de hematies, de glòbulos rojos, i unes 37, unes 37 transfusions de plaquetes. Dilluns que ve la Fundació tornarà a ser a Menorca, en concret a Alaior, i dimarts a Ferreries, el municipi amb les millors taxes de donació de sang de totes les illes. I cercarà nous donants de medul·la, però sobretot de sang, perquè ara mateix les reserves són justes. Jo tinc una germana més petita que quan va néixer va tenir problemes, va demanar una transfusió. Jo tan bon punt que va tenir els 18 anys vaig demanar si podia ser. I... Porque me donaron sangre hace muchos años y es algo que tengo pendiente, pero como no crezco, pues no puedo donar. Muy bien, porque me pongo en la piel de la gente que necesita la sangre. Y yo no tendría palabras para agradecerle a esa gente que me diera la sangre, tanto eso como órganos o lo que sea. Per anar bé, el 2% de donants que hi ha a les illes s'hauria de duplicar fins a assolir les 170 donacions diàries.